en relació a la resolució 967, entenem que això és un pressupost, però voldríem saber si s'ha complit tal com fica en ell i en cas que no sigui així, voldríem saber on ha hagut modificacions i voldríem saber quines són, per escrit, per favor, i gràcies. I després, també mirant el pressupost, em dono compte que la meva companya Sabela tenia raó quan li comentava en el ple anterior la desigualtat que hi ha entre els diferents barris i sobre les queixes que hi havia sobre la diferència entre barris, la desigualtat que hi ha entre els barris. I sobre les queixes que hi ha del dia de l'horxata, per exemple, ja que vostè va dir que era cert que s'havien fet 2 parcs infantils i 2 teatres de carrer, però quina és la meva sorpresa al veure que els teatres estan pressupostats en 1.760 euros uno i l'altre en 599 en 50. I la pregunta és, no li sembla a vostè un agravi comparatiu entre barris la diferència econòmica entre espectacles de més de 1.000 euros? I una altra pregunta també és que voldria fer-li, és com una entitat local d'un estat aconfessional pressuposta un donatiu i un sermó d'un total de 350 euros a l'església de Massanassa.